Avui compareixem per presentar la proposta de pressupost que lliurarem en el Consell d'Administració de l'MT que celebrarem la setmana que ve. Uh, volíem avançar ja perquè uh, ja tenim dissenyada quina és la proposta que es presentarà per part de la presidència i gerència de, de l'empresa i volem avançar quines són les línies bàsiques d'aquest pressupost i quines diferències poden trobar respecte de, de l'any anterior. Uh, és un pressupost que en xifres globals uh, representa un increment d'un 5,6% respecte a l'any anterior d'aquest any vigent, 2016. Per tant, passaríem de 51 milions d'euros a un total de gairebé 50, 54 milions d'euros. Uh, aquest augment ve propiciar bàsicament per dos motius principals. El primer motiu és el que ja hem, hem anat anunciant mensualment cada vegada que donant compte de quin és l'increment de nombre de passatgers que tenen les línies de l'MT i que ha estat justament que de gener a octubre l'MT ha guanyat un total de 1,2 milions d'usuaris. Eh? Això nosaltres ho hem anat explicant cada, en cada ocasió. S'ha vist un increment notable de la mobilitat en bus, eh, no només per la forta influència de, turístiques, de turistes que hi ha hagut eh, aquest estiu, que a més ha estat una temporada turística que s'ha allargat per, amb dos costats sinó també perquè han augmentat les, eh, la demanda de moltes línies eh, diguem anomenades més residencials. Eh, aquelles línies destinades més a les barriades i que no tenen a veure tant amb les línies d'influència turística. Per tant això ha fet eh, tot plegat aquest influent, tot plegat diguem la part turística però també la recuperació de l'economia i evidentment, que ha dut lligat una, un augment de la mobilitat a tota la ciutat, ha dut que tinguéssim aquest increment d'1,2 milions d'usuaris, que això fa que s'hagin incrementat, incrementat, evidentment, els ingressos que té eh, l'empresa municipal de transports. A més, això, això també ha ajudat, evidentment, no sols una una gestió eficient de, de l'EMT, en en, en, en anteriors ocasions han recordat que amb els mateixos recursos nosaltres hem girat la truita, la hem estat donant millor servei i hem estat evitant també molts abusos eh, complets, que era una imatge que se tenia més de l'anterior legislatura i que nosaltres en fem feina per evitar que no es doni. Evidentment, sempre atendem casos puntuals, Evidentment, sempre atendim un dia inugualat que mos eh, trencarà l'esquema que puguem tenir de mobilitat de lo que seria el cinturó de el, tot el corredor de platja de Palma, però s'ha s'ha fent moltíssima feina justament per evitar gent, deixar gent en terra i això s'ha fet també en la incorporació de 51 nous xòfers. Tot plegat fa que poden tenir aquestes xifres que avui presentem. La segona motivació per l'increment d'aquest pressupost és que l'aportació municipal, l'aportació que fa l'Ajuntament de Palma, s'incrementa en 500.000 euros addicionals respecte de l'any passat. Això és una xifra que, tenint en compte que encara estem en una situació on eh, les disponibilitats pressupostàries són minces per a tot l'Ajuntament, sí que s'ha considerat políticament que era molt important donar un impuls addicional a lo que és eh, la mateixa empresa de municipals de Temport, dotant-la justament d'aquest increment eh, pressupostari eh, eh, xifrat en, eh, en uns 500.000 euros. Uh, tot plegat, uh, aquests increments pressupostari, tot plegat ens condueix a que haguem uh, d'afrontar i així ho plasmem en aquest pressupost el, el que és l'inici de la renovació de la flota de l'EMT. Una renovació de la flota totalment necessària i una renovació de la flota on l'empresa municipal de transports i per extensió la ciutat de Palma no té un pla B. No tenim un pla B de què passarà si no renovant la flota de busos. No podem acceptar de cap manera que se'ns digui que estem actuant de manera irracional o que estem actuant eh, de manera, vull dir, poc planificada. Els busos de l'MT s'han de renovar, sí o sí. Tenim actualment una flota de 178 busos, 95 dels quals tenen més de 15 anys d'antiguitat. Això és una situació que podem mantenir, l'estan mantenint, estan mantenint a més els estàndards de qualitat i estan mantenint també els estàndards de seguretat, però evidentment tot plegat genera uns costos d'explotació excessius, tant pel que fa en el combustible com tant pel que fa en el tema del manteniment. I, i evidentment, si anem sumant anys i anys en aquests 15, uh, 15 anys d'antiguitat que ja comptem amb aquests 95 busos, evidentment ens posem en un escenari gairebé impossible. Per tant, d'aquí la obligatorietat de l'EMT d'haver d'afrontar una renovació de flota i d'aquí la obligatorietat d'haver de dotar en el pressupost de millors recursos per poder-la afrontar. Per tant, nosaltres estem planificant una renovació d'aproximadament uns 100 autobusos, en una fase de renovació d'uns 100 autobusos, que mos durà a que dins l'any 2017 estem planificant i així ho estem pressupostant a les xifres que durem en el Consell d'Administració la setmana que ve, la renovació de 35 nous autobusos que se faria dins l'any 2017. La xifra, evidentment, no està tancada perquè encara no hem pogut tampoc eh, tancar del tot el projecte tècnic per a la licitació dels plecs, però sí que primer havien de saber de quina disponibilitat pressupostària comptàvem i aquesta és la que nosaltres estem preveient. Per tant, pensam adquirir un, un volum aproximat de 35 nous autobusos dins el 2017, que suposaria un cost d'uns 15 milions d'euros. Eh, per fer això no estem tots sols. Nosaltres, eh, a diferència del que s'havia fet a l'anterior legislatura, on els, on els projectes de renovació de flota quedaven dins un calaix i acumulaven pols, nosaltres hem fet, hem pres l'iniciativa, hem pres la veu cantant i a partir de la feina eh, que s'està realitzant per part de, de la gerència de l'EMT, s'han establert una sèrie de converses i tramitacions amb el Banc Europeu d'Inversions. En aquest moments estem encara tancant eh, uh, aquesta possible operació. Sembla que tot està funcionant bé, no tenim encara l'aprovació definitiva, tenim una preaprovació que és amb la qual estem treballant, però és una preaprovació -pre pre que ens, ens condueix a haver de fer també una previsió pressupostària quan no podia ser d'altra manera. Per tant, D'aquests eh, 35 nou busos que costen uns 15 milions d'euros, el vell en finançarà el 50%. L el, el 50% restant es finançarà també amb altres entitats financeres eh, de caire estatal, però evidentment se necessitava l'impuls eh, del vell, que és el que paga la meitat de del projecte i que se pugui implicar eh, en, aquesta en aquest projecte de renovació. És un projecte que és, és evident que ens consumirà tota la legislatura i segurament també consumirà part de la legislatura següent. Per tant, és un projecte de ciutat en el, en els qual nosaltres hi creiem fermament perquè no volen deixar caure la MT. Si jo abans de que la MT no té pla B, és que realment és així. I si algú pensa que té un pla B, aquest pla B és justament deixar-la caure i fer que pugui passar amb mans privades o amb altres opcions que nosaltres ni tan sols pensam, nosaltres pensam que la MT ha de seguir sent si pública, perquè és la referència de la mobilitat pública i democratitzadora de la nostra ciutat, no de Bades, ara mateix estan celebrant els seu 100 anys del transport públic de ciutat i el compromís d'aquest equip de govern és justament es dotar un pressupost realista, fer també unes feines realistes a les possibilitats de finançament que tenim al nostre abast per poder eh, enfrontar aquesta renovació eh, del Manco usos de la nostra flota que ens permetin seguir prestant un servei que volem millorar amb el que tenim actualment en vigència i que volem, evidentment, també ampliar tan aviat com sigui possible en, en aquelles eh, freqüències, en aquelles línies, en aquelles barriades que varen patir justament unes uh, retallades en el servei públic uh, de transport. Tot plegat, això serà en uh, línies bàsiques el que presentarem en el proper Consell d'Administració que celebrarem uh, el dimarts i que esperam que, que pugui comptar amb aquest pressupost i, aquesta, i aquest projecte de, de renovació que pugui comptar amb el recolzament uh, de la resta de forces polítiques que estan representades. No comptar amb aquest recolzament eh, per nosaltres eh, suposaria la, eh, testimoniar el manco per part seva que no creuen realment en el, en el transport públic i que no creuen tampoc en la feina que s'està fent per seguir mantenint-lo com, un, com, un, com una qüestió de referència i sobretot una referència pública de, de la nostra ciutat.